Hola, sóc l'Eva Santolària i totes les grans històries d'amor tenen un gir inesperat i aquesta pot ser una d'elles. Així que t'espero a Cites Barcelona, t'espero a TV3. Saps que em va enamorar de tu? No, què? Que feies cavallets amb la bici. Va ser definitiu. Soy Antonio Hortelano, si crees en el destino, en el amor, en la vida, t'espero en TV3, en Cites Barcelona. Abans em volies fer un petó? Torna't a enamorar. Cites Barcelona, el 12 de juny, estrena en exclusiva a TV3.